és la seriguilla que l'Alfredo li ha dedicat a la seva filla Anna. Un tema que ha après a tocar durant aquest curs del taller de guitarra flamenca, un dels tallers culturals que s'han realitzat aquest any a Can Palots i que aquest divendres ha arribat a la seva cloenda. Per acomiadar-se s'han ofert audicions obertes al públic, com també altres activitats que han permès mostrar la gran varietat de tallers que acull aquest centre cultural. Els cursos de guitarra espanyola, de guitarra clàssica, de guitarra elèctrica, s'ha fet també tot un tema de dansa que també s'ha posat en marxa aquest any aquí al centre cultural, el tema de la ceràmica, el tema de la pintura. Hi ha hagut espai també pel tai chi i per un taller de puntes de coixí. Tota la gent que està aquí en aquest curs, sigui el que sigui, de pintura, de ceràmica, o sigui, és tot com una família, perquè tothom fa el que li agrada. Des de més petits fins a gent doncs, gran, no?, que estava fent allò que més els agradava, amb la qual cosa estem molt orgullosos. Enguany s'han programat més d'una vintena de propostes culturals, gratuïtes o a baix cost, en un espai Can Palots que l'Ajuntament vol convertir en un espai cultural i artístic de referència.